De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Molt bé, us hem de dir que nosaltres també ens hem preparat un fragment de la cançó Redes Sociales d'Antote King. Redes sociales, redes sociales. Ja està. I ja està? Sí, és això que ens hem preparat, perquè... Bueno, està bé. I a més ens hem preparat a aplaudir-nos a nosaltres mateixos. Ja està! Això està bé. Gràcies. Molt bé, i ara presentarem la selecció instrumental d'avui, que està formada pel que hem anomenat el xilòfon de vidre, que ja us l'hem presentat abans. El xilòfon de vidre el composen 2 culleretes, una tasseta de tallat, un got de canya de cervesa i una copa de cava alta. Tots junts... Sona realment bé. Ja veuràs ara, perquè t'he descrit aquí el guió una dolcesa sonora incomparable amb la que ens delitarà en Jordi ara mateix. Jordi, sisplau. I acompanyat d'aquest so, si us penseu que s'han portat el xilòfon de vidre només per delitar-vos amb el seu so, us equivoqueu molt, perquè en realitat ens serveix per reflexionar sobre les xarxes socials no internàutiques. Les xarxes socials no internàutiques. Exacte. Així com les comunitats internautes s'organitzen al voltant d'un portal determinat, com ens comentava en Ricard, les xarxes socials no internàutiques s'organitzen al voltant d'un recipient, al voltant de la tassa, al voltant del got o al voltant de la copa. Depenent de la mida i el contingut d'aquest recipient, podem definir el tipus de xarxa social de què es tracta. Xarxa social analògica número 1. El cafè. Molt bé, us explicaré una mica aquesta xarxa, per si no la coneixeu. El cafè es tracta d'una xarxa social generalista amb uns usuaris entre els 16 i els 90 anys. La xarxa social cafè s'organitza en microcomunitats, normalment d'entre 2 i 4 persones, i la xarxa social cafè permet connexions que oscil·len entre els 10 minuts i les 3 hores i mitja. A partir de les 3 hores i mitja, per no fer enfadar el cambrer, s'ha d'actualitzar la connexió, és a dir, s'ha de demanar un altre cafè. La xarxa social cafè es pot fer servir a qualsevol hora, però el major nombre de connexions es realitza entre les 4 i les 7 de la tarda, hora en la que la majoria d'usuaris es passen ja a una altra xarxa social, que és la xarxa social de la canya, que són així. Els usos de la xarxa social cafè són molt variats, però hi ha aplicacions predeterminades que tot seguit us detallem. Cafè per posar-se al dia. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.